En aquest ben dit parlarem de l'ús de quatre paraules relacionades. Bé i ben, mal i malament. Bé i malament afecten globalment a allò que enunciem en la frase. Així, en han respost bé o malament el qüestionari, bé i malament modifiquen han respost el qüestionari. I a més, poden alterar la posició. Han respost el qüestionari, bé o malament. En canvi, ben i mal només afecten un element, aquell davant el qual se situen. És un qüestionari, ben o mal respost, i només poden anar en aquesta posició. Ben i mal s'utilitzen típicament davant de participis, com ara ben dit, mal fet, ben plantada o mal vestida, i també poden usar-se davant d'infinitius. És un mestre en l'art de ben menjar. Ja ho pots ben dir. Té un màster en mal treballar. A banda, ben pot modificar adjectius. Van posar un examen ben difícil i ben llarg. I adverbis. Arribarem ben tard. Amb ben poc, en tinc prou. De vegades, s'utilitza mal quan caldria dir malament. En general, emprarem sempre malament si quan canviem la frase a un sentit positiu, diem bé. Amb tant de mal de cap, he dormit malament. Té un màster en treballar malament. Malament anem si no acceptes ni una crítica. L'italià el parla malament. Si no fem canvis, el negoci eixirà malament. Només hi ha unes quantes locucions en què s'ha fixat l'ús de mal, quan podríem esperar l'ús de malament. Són sobretot les següents. Com a equivalents a difícilment en frases com mal pot donar exemples si ell mateix no ho compleix. Mal m'està dir-ho o mal està que ho diga. Equivalents a no és elegant que jo ho diga. Mal m'està dir-ho, però jo escric millor que ell. Les locucions mal si fas, mal si no fas o si mal no recorde. Expressions com pensar mal, parlar mal o dir mal d'algú, en què mal indica en sentit advers o negatiu i no de manera errònia. Teniu raó de pensar mal d'ell, però no en parleu mal en públic. Ben dit, usarem ben i mal quan afecten només la paraula davant la qual se situen, que és típicament un participi. Ben pensat, mal vestida. I a més, en el cas de ben, sovint també davant d'adjectius i adverbis. Ben fàcil, ben poc. I usarem malament i no mal sempre que canviant la frase a sentit positiu puguem dir bé. Com va? Bé. Com va? Malament.